Sabeu què podem fer per protegir el nostre medi ambient? Comissions obreres. Canvi climàtic. L'augment de temperatura registrat a la Terra al segle XX ha estat de 0,7 graus centígrads, de mitjana, mentre que a Espanya l'augment ha estat d'1,5 graus centígrads del 1970 a l'any 2000. Això ha provocat, entre altres efectes, que els glacials europeus hagin perdut al voltant del 30% de la seva superfície en 30 anys. L'escalfament global de la Terra també ha fet variar el règim de precipitacions i és probable que registri un descens mitjà de les pluges del 10%, cosa que faria augmentar alhora el risc d'incendis durant tot l'any. Espanya és el país industrialitzat on més han augmentat les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Aquestes emissions han crescut gairebé un 48% des de l'any 1990, mentre que el compromís acceptat pel govern dins el protocol de Kyoto va ser d'arribar com a màxim al 15%. El canvi climàtic ja no deixa indiferent a ningú. La degradació mediambiental i les seves greus conseqüències són ja reconegudes per la comunitat científica i ja són percebudes per la ciutadania. Malgrat aquesta evidència, encara estem molt lluny de trobar solucions a aquest problema. Administracions, empreses i ciutadans, tots hem de reconèixer la part de responsabilitat que ens pertoca, però hem de tenir molt clar que també som part de la solució. El nostre medi ambient està en crisi. El canvi climàtic genera greus impactes sobre el nostre entorn vital. La temperatura mitjana anual podria pujar a escala global entre 1,8 i 4 graus centígrads aquest mateix segle. La baixada de les precipitacions i l'increment de la irregularitat provocarà alhora l'augment de risc d'incendis i una pèrdua de la producció agrícola al nostre país. Això és degut a que s'alternaran episodis de sequera amb pluges torrencials i inundacions. Les conseqüències més importants de tots aquests fenòmens es traduiran en un augment del nivell del mar, de fins a 35 centímetres, una pèrdua important de la biodiversitat i el risc de desertització de més de la meitat del territori espanyol. Aquests efectes tindran un clar reflex en l'economia de l'Estat, situat en una de les zones climàticament més vulnerables d'Europa. Una menor disponibilitat d'aigua, la reducció de la potència hidroelèctrica i la baixada del turisme seran clars exponents de l'impacte del canvi climàtic sobre la nostra economia. En aquest sentit, l'administració catalana ha mostrat una sensibilitat especial sobre el problema i ha creat l'Oficina del Canvi Climàtic de la Generalitat de Catalunya. El tema del canvi climàtic és un problema global, o sigui, és de tot el món. El que passa és que sigui de tot el món no vol dir que no ho hem d'aplicar localment. A Catalunya ens toca una part de responsabilitats amb el tema del canvi climàtic. Nosaltres hem utilitzat molt combustible fòssil, per tant, històricament som responsables, continuem gastant-ne molt, emetim molts gasos i, per tant, som part de la solució mundial. Dit això, tots els actors són importants. El govern ha de donar exemple i ha de donar directrius, però, esclar, bàsicament els treballadors, els sindicats, les empreses, les ONGs, les universitats, els científics i, en últim terme, el ciutadà en general ha de participar. És una feina que és de tots, no és només d'una part. Tothom ha de tenir dret a satisfer les seves necessitats, però sense comprometre els recursos i possibilitats de les futures generacions. Per això cal fer conviure indústria i entorn. Ja no es tracta d'aplicar el principi de qui contamina paga, condicionant negativament la productivitat empresarial, sinó d'adoptar un model que faci compatibles la qualitat ambiental, la qualitat de l'ocupació i la millora de la cohesió social. És necessari un canvi vers una producció més neta i sostenible en tots els àmbits d'actuació. Els treballadors, com a base del sistema productiu, han de ser agents actius en aquest canvi, ja sigui a la llar, durant el seu temps d'oci i especialment al seu lloc de treball. En aquest context sorgeix el concepte de l'ecoindústria o ecologia industrial, dedicada a fer operatius els principis del desenvolupament sostenible. L'ecoindústria té línies de treball socioambientals que se centren a optimitzar l'ús dels recursos que s'utilitzen,
minimitzar les emissions, especialment dels materials tòxics, introduir la recuperació i reutilització de materials de cicle productiu i, finalment, reduir la dependència de fonts no renovables d'energia. A grans trets, l'ecoindústria es basa en l'acció sindical vers la protecció del medi ambient. Des d'això com a generador de salut laboral, com també minimitzar el consum de recursos naturals. Des del punt de vista sindical, però, també és molt positiu per a les empreses, perquè els comporta beneficis d'imatge i especialment beneficis econòmics, des del punt de vista de l'eficiència i l'estalvi dels seus propis recursos. En aquest sentit, creiem que és vital que les empreses introdueixin sistemes de gestió ambiental actius i que, sobretot, tinguin una actitud vers una producció més neta i sostenible, especialment com a garantia del seu futur empresarial.